molts anys que vaig començar, uns 35 o 40 anys, bueno, 40 no en tinc, i ho vaig deixar, em vaig fer 3 i ho vaig deixar. Tinc moltes coses velles que he anat comprant i arreplegant i que m'agraden molt les coses antigues. I ara farà uns 7 o 8 anys, doncs, vaig agafar unes quantes coses d'aquelles, vaig fer una composició i vaig dir, m'ha quedat bé. Ho vaig soldar i, bueno, i així vaig començar. Això ho faig allà al pati de casa, on tinc un banc, tinc una inclusa, i, bueno, amb coses velles, per exemple, estic començant a fer una cigüenya ara, i amb una escarpa i amb una clau vella, doncs, he fet el bec i el coll, i després amb les abraçaderes d'un carro vell, he fet el cos. My box full of pills, should I take one of each? I'll never have enough, never have enough. Will I forget who I am? I don't mind, I'm okay. Don't need a supersized metro son. Don't want a supersized metro son. Bueno, sí, per exemple, aquesta d'aquí, que és Àfrica, jo l'anomeno Àfrica Negra, la base és el cul d'un bidó d'aquells de 200 litres d'oli, que està rovellat, i vaig a treballar en una fàbrica i em vaig trobar un tros d'alumini de fundició que s'assembla amb Àfrica i ho vaig enganxar, o sigui que puc treballar en qualsevol cosa. Jo vinc aquí a Cubelles, ara m'estan fent una pàgina web, però al Facebook també em podeu trobar, Virgilio Serna, al Facebook, allà tinc totes les fotos, les escultures, amb el pes i les mides, preus no,